El president Sánchez, les ministres Calvo i Batet i tots els que en pengen ja saben què han de fer per frenar el que ara mateix, diguem-ne, que va directe a la barraca, l'esmena a la totalitat dels pressupostos. Insisteixo, són aquests punts que he enumerat. Diàleg, facilitar l'observança i la mediació internacional, parlar del dret a l'autodeterminació, parlar del dret a decidir dels catalans. Nosaltres ens hem marcat aquest termini, sobretot per voler fer valer, per voler posar sobre la taula un últim punt de confiança amb aquells amb qui doncs, fa setmanes el govern de Catalunya està parlant i, per tant, seria bo de donar aquest marge per acabar doncs, veient si compleixen o no compleixen, si hi ha sentit d'estat o no hi ha sentit d'estat. Pero insisto, está en manos del PSOE. Si el PSOE quiere, el PSOE puede. Si el gobierno tiene sentido de Estado, pues puede variar la posición que ahora está tomada. Porque pueden pasar cosas, efectivamente. Decía y quería dejar claro que esto lo dice habiéndolo hablado con el PDeCAT. Sí, evidentemente es una decisión consensuada y no es una decisión unilateral, solo faltaría.